Aquest érem Sant Urbà, però ara hem de buscar el camí. Ja hem trobat el camí, i Sant Urbà també. Aquí hi ha els dos absis, un i dos. Jo estic entre dins el bosc, no puc anar més cap allà. Aquest és l'entorn. Un bolígrafo que s'aguanta aquí de casualitat. I aquí hi ha la nostra esglésioleta. Tot això són barrancs. I no és pas que se'ls ha perdut no posar una esglésioleta aquí, I Sant Urbà aquest, un temps va ser amb l'Arnau Mir de Tost. I ho va donar a la seva dona i al seu fill abans de morir.